El detengut emprava unes ulleres similars a aquestes per fer les gravacions. Es tracta d'un aparell que li permetia enregistrar les relacions sexuals que mantenien prostitutes sense que elles s'entamessin. L'home de 30 anys també feia servir per les gravacions una tableta que col·locava estratègicament dins una motxilla. De fet, va ser una prostituta qui va descobrir què feia després de detectar que l'home mirava contínuament cap al lloc on tenia la motxilla i que a la bossa hi havia un llumat sospitós. El detengut distribuïa els enregistraments entre els amics sense el consentiment de les víctimes. En el registre de casa seva s'han trobat molt d'aparells informàtics i electrònics. L'home ha estat posat a disposició judicial, acusat de delictes contra l'honor i l'intimitat.